dit una altra vegada i avui us ensenyaré una rutina de core. Molt senzilleta, és a dir, un poquet d'abdominals, lumbars i un poc de glutis. Vale? Començarem. Ens estirarem panxa per amunt, braços al costat i durem 20 vegades la cama cap amunt. Vale? Fins a 20. Quan haguem fet les 20 amb l'altra banda, amb l'altra cama. Vale. Després de les 20 amb les dues cames, ho girarem d'un costat i farem 20 cap a un costat. Repetim en l'altre costat. Quan estem aquí, doblegam els genolls, les mans quasi que toquin els genolls i duim les palmes fins a dalt. Fins a dalt. Vale? No hi ha descans entre exercicis. Sempre seguit. 20 vegades més. Vale. I ara sí, ens estiram braços i cames. Duim dos braços dalt, dues cames dalt. I baixam un braç i la cama contrària. Tornem a pujar i quan arribi baixem l'altre braç i l'altra cama. L'altre braç i l'altra cama. D'aquestes en podem fer 10 en total i just en acabat els 10 fem pont de glutis. També podem fer entre 10 i 15. I això ho repetim fins a 3. És a dir, tornem a repetir 10 vegades d'aquestes i 10, 15 d'aquestes. Quan hem acabat les 3 sèries de braços i cames i glutis, ho posam de costat, braç dalt, tocam en terra i cap amunt. En terra, cap amunt. En terra. I 10 vegades també d'aquesta i ens giram. 10. Repetim 10 vegades. Tornem a fer 10. I fem 3 de 10 per cada costat. I el darrer, braç i cama estirada, aguantant un segon, tocant. Un segon i tocant. Un segon i tocant. Vale? Hem de tocar 10 vegades cada cama. L'altra cama, un segon. I aquest també ho repetirem 3 vegades. I ja per acabar, estirar un poquet l'esquena. I aquest seria tot. Podeu fer més vegades o més repeticions segons la condició física que tingueu. Així que ens veiem en el pròxim vídeo.